Estimat germà, grossa va estre la meua sorpresa quan vaig recebre la teua lletra. M'esperavi pas en queixa. Vaig comprendre de seguit que era una farsa que me volies jugar i me fer veure que me calia pensar sempre amb la nostra llengua. Com veieu, te figures que el som descuidat, te vull fer veure que encara me'n recordi. Veieu, el traparàs pas ben escrit. Me pensi que ja me comprendràs. És veritat que són habituat a parlar francès, me encara me recordi del català. Si podia anar a puntellar, veuries que la manera de parlar és pas canviada. Sense me flatar, el parlaria també que vosaltres. En fi, ho veurem. Quan iré, i si aparé de nou, pensi que serà aviat. Som força content que m'hagis escrit aixins. Me tinc por per això que l'hagis pas feta tot solet. És molt fort ben feta. Crec que en Clement, la Gabriela o la Jana t'hagin ajudat. En fi, poc importa. Veig que fas progressos cada dia. La teua darrera lletra, escrita en francès, era ben feta. Parlem d'altra cosa. Són sempre amb un assentat. Me porti rebé. Són gras com un taixú. Si podia t'enviar el meu portret, ho podria jutjar. Quan tindré una ocasió ho faré i llavors me dirà si ho és o ho és pas. Us enganyi pas. En això, cap malaltia me coneix pas. Són pas tingut una hora de mal de canyús, ni solament mal de cap. Podes pensar que me'n faig pas. Em veig que se'n fan un dolent sang per parrer i que en treuen. Poden pas fer el mateix. Val millor prendre com bé i esperar la fi de la campanya. Hi ha una passada que fa bon temps. També, si podem pas prendre banys d'aigua, prendri banys de lluert i amb força ple. Cal esperar que aquell temps durarà i que Déu voldrà que torni al vostre costat. Sabes, m'atriga, perquè en tinc part de sus del cap. En son fart i refotut, com diuen els vells. Me demanes noves d'en Nogués. Te'n puc pas donar perquè hi ha almenys 20 dies que són pas vist al seu regiment. El darrer dia que el vaig trobar era ben portant i vaig restar 2 dies amb ell. És veritat que el darrer dia la seva companyia tenia d'atacar. Veieu, hi va restar. Això vos ho puc pas afirmar. El dia que trobaré el seu regiment, me rensenyaré i vos ho diré. Cada dia llegeixi els jornals. Ho t'incomoda, perquè en siguent amb el xef de batalló, trobi el que vull, mengi amb ell i sabes bé. Depi que faig les formacions d'ajudant de batalló, sembli un petit rei. Cal esperar que durarà. Pensi també estre nomat aviat. Quan seré ajudant, vos ho diré. Tinc pas pus res a te dir. Fes força compliments i putuns a tots. El teu germà, que pensa sempre amb a vosaltres. Charles.